Moltes gràcies per venir en nom de Si el Futur. Fa gairebé 20 anys vaig conèixer en Víctor Font, vam establir una relació d'amistat i un bon dia em va dir «Per què no escrius un llibre? M'agradaria, no sé què, que expliquessis les meves idees sobre com hauria de ser el Barça el dia que pleguin tots aquests jugadors, el dia que plegui el Messi». I a partir d'aquell dia, amb en Víctor, doncs de tant en tant venim a indrets on els barcelonistes tenen ganes d'escoltar propostes noves pel govern del club, com avui a Mataró. Moltes gràcies per venir. Senyores i senyors, amb tots vostès, Víctor Font. No sé quanta gent sap que jo soc mig de Granollers, però mig de Mataró també, perquè tota la meva família materna és d'aquí, jo per aquí, per la Riera, quan era petit havia anat amunt i avall. Ara feia molt que no venia perquè he estat gairebé 15 anys visquent fora i feia temps que no venia a Mataró, però un plaer ser aquí i de fet moltíssimes gràcies perquè hem fet ple, vull dir que per la Champions, com diu el Messi, no nos da, però que per guanyar la Lliga sí, però sobretot no tant perquè el Barça estigui tan fort com ha estat darrerament, però amb la inèrcia i encara amb el talent que tenim, i jo penso que també Setién està fent bona feina, i després hi ha la part esportiva i la part institucional. O sigui, d'aquí ve la complexitat de gestionar un club com el Barça, que no és només que la pilota entri, perquè la pilota entri has de tenir recursos per poder fitxar, per poder fer l'espai Barça, i has de poder representar el club al món, tenir en compte el que representa. El que creiem que fa falta és aquella revolució que el Johan va fer en el camp de futbol, quan a finals dels 80 arriba com a entrenador i ho revoluciona tot, ha arribat el moment que el Barça faci el mateix en els despatxos. Tenim un model de club, de gestió, que és el mateix que hi havia quan Montal era president, quan Núñez va ser president, quan Gaspar va ser president, Laporta, Rossell, Bartomeu. El primer que hem de canviar és qui i com es prenen les decisions. De nou, no pot ser que la màxima responsabilitat per governar un club com el Barça la tinguin amics i coneguts d'una persona que vol ser president amb independència de l'experiència que tinguin. Nosaltres tenim una solució, tenim ganes de poder-la oferir als socis, lògicament treballem per poder-ho fer el 2021, però si el millor pel club és que s'avancin les eleccions, i sembla que potser estem en aquest escenari, nosaltres estem a punt. Agrair-vos de nou la presència i visca el Barça. Gràcies Mataró, gràcies al Maresme, bona nit i visca el Barça.